a la notícia en relació a l'acte de commemoració dels 30 anys d'Ajuntaments Democràtics. El Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona va ser l'escenari ahir al vespre de l'acte de commemoració del 30è aniversari dels ajuntaments catalans. A la celebració hi va assistir una nodrida representació del món local, així com representants del govern català, tots ells, com el president de la Generalitat, exalcaldes històrics. L'acte solemne i carregat de significació va fer balanç dels 30 anys de municipalisme català. Al fer la vista enrere, alcaldes electes de l'any 1979 van recordar els durs inicis on la precarietat econòmica va ser vençuda per la il·lusió i la voluntat de transformar l'herència del franquisme. Tot i la feina feta i les millores assolides en aquestes 3 dècades, els alcaldes assistents van fer també una crida a millorar el sistema de finançament dels ajuntaments per encarar el futur amb optimisme. El més enèrgic en les demandes va ser l'alcalde del Prat de Llobregat, Lluís Tejedor, que va exigir un major compromís del govern català amb els ajuntaments. El que necessitem, el que demanem, i crec que ara és el que hauríem d'exigir, és senzillament que ens respectin en els fets i no en paraules. La necessitat de disposar d'un finançament just és peremptòria. Tots i totes, alcaldes i alcaldesses, sabem que si no ho aconseguim, les conseqüències a mig termini poden ser greus pel govern de molts municipis i pel benestar dels ciutadans. No només el govern de la Generalitat té problemes financers. En la seva intervenció, el president de la Generalitat, José Montilla, va prometre aquesta implicació, però va recordar que de vegades les limitacions superen la voluntat política. Segurament fa 30 anys tot estava per fer. Avui, després de tot el que s'ha fet, ni tot està per fer, i també podem dir una cosa. Evidentment que per treballar al servei públic cal tenir empenta, projecte, il·lusions i somni. Però també l'experiència ens diu que no tot és possible. L'acte, que gairebé coincideix amb la celebració aquest diumenge del Dia del Municipi, va finalitzar amb una fotografia de família.